Ja anem a veure ara les relacions unàries. Vale, les relacions unàries, diu, cal imaginar que una unària és com una binària, però on les dues entitats són realment la mateixa. Vale? Bueno. Vale. Així parla del nom dels camps, les relacions unàries. Vale. Diu, si les dues ocurrències que es relacionen, vale? Recordem una unària, doncs això representa parelles d'ocurrències, una per ací i altra per allà. Eixes dues ocurrències poden tindre, diguem, el mateix significat una respecte de l'altra o poden tindre significat diferent. Per exemple, alumnes, feu parelles d'alumnes. No m'importa, me dona igual, si A fa parella amb B, B fa parella en A. Val? No n'hi ha qui mani dels dos. Però, per exemple, la relació no sé, de ser superior d'algú, val? Ser el cap d'algú, si assigna parella de Pep-Pepa, pues Pep és superior de Pepa o Pep és subordinat de Pepa. Val? Dependrà, hi ha relacions unàries que igual dona un sentit i hi ha relacions unàries que sí que cobra sentit si és un o és un altre. És a dir, i depenent d'això haurem de triar els noms en els camps de les relacions unàries. Què vol dir? Diu, si les dues ocurrències que es relacionen tenen el mateix significat, per exemple, en les parelles d'alumnes, els noms poden ser qualsevol, és a dir, alumne 1, alumne 2, alumne A, alumne B, alumne i alumne prima, que siga, val? O persones que es casen, doncs cònjuge 1, cònjuge 2. Val? Però si tenen una participació diferent en la relació, els noms hauran de ser significatius. Per exemple, en la relació estimar, no és el mateix estimar algú que t'estimen. No és el mateix ser el superior d'algú que ser el subordinat d'algú. Per tant, en aquest cas, en una relació que tindrem les parelles dels dos, haurem de posar el codi d'un i el codi de l'altre, doncs posarem, en aquest cas, codi de l'estimador i codi de l'estimat, o codi del superior i codi del subordinat. Algo d'això. Bé. Total, anem al gra i veurem això en exemples i tal. Relació unària de molts a molts. Bé, anem a fer-la en un exemple i després veurem la teoria com això. Anem a fer, per exemple, este d'ací. Val. Passa a taules, este d'ací. Pues faríem els equips és igual a codi més el nom. Codi subratllat, boleta, valor no nul del nom. A continuació, la relació. En les relacions de molts a molts no havíem vist en les relacions binàries que sempre eixia una taula nova? Doncs vale, doncs la fem. Que la relació se dirà jugar contra i posarem parelles d'equips. Una taula que es digui jugar contra, si estan jugant aquest equip contra aquest equip, podríem dir-li perfectament jugar contra, però què és el que va a guardar? Parelles d'equips que estan jugant un partit. Val? En comptes de jugar contra, podríem dir-li, per exemple, partits. Val? I en aquests partits, què es posava? La clau de l'entitat que estava ací i la clau de l'entitat que estava ací. Per tant, ens faran falta dos codis. Així és el que estàvem dient ara. I posarem un codi i un altre codi. Val? Però com no poden dir-se de la mateixa manera, doncs què fem? Codi 1 i codi 2. I ara sí era el que estava dient abans. Té el mateix significat que el València jugué contra el Barça que el Barça jugué contra el València? No, perquè és important saber a on juguen. Val? Un València-Barça no és el mateix que un Barça-València. El València-Barça juguen així i el Barça-València juguen allà. Val? Per tant, en compte de dir codi 1 i codi 2 o equip 1 o equip 2, posarem, indicarem en el nom de l'atribut la funció que tenen en eixa parella. Per exemple, si posarem codi de l'equip que juga en casa, equip de casa, i codi de l'equip que juga fora de casa. Val? O equips C, equip C i equip F, o el que siga. Val? I després també els atributs. Bueno, com així diu F i C de fora i casa, doncs així li direm equip casa i equip fora. Això és el codi de l'equip de casa, codi de l'equip de fora. I els atributs de la relació. Tindríem els gols que ha marcat l'equip de casa i els gols que ha marcat l'equip de fora.
En les relacions de molts a molts, la clau quina era? La que estava formada per les dues claus. Val? La clau d'un i la clau de l'altre, les dues formen la clau. Ara, què hem de dir? Eixe equip de casa ha de ser algun qualsevol? No, haurà d'estar en aquesta taula d'ací, el mateix que en este. Val? Així, en la taula d'equips, tindrem les ocurrències d'ací, pues serà el València, de nom València, tindrem el B, pues que és el Barça, etc. Tindrem així tots els equips. Val? I així, baix, tindrem els partits que han fet. Pues, quan ha jugat el València contra el Barça, pues, si quedaren 2-3, pues, així posarem els gols que va marcar el de casa, 2, i els gols que va marcar el de fora, 3. Mentre que si jugaren el Barça contra el València, jugant en casa del Barça, pues, així quedaren el que siga, pues, 1-1, etc. Val? Molt bé. I posaríem, pues, si hi ha més equips, pues, Barça-Madrid, etc. Bueno, això per a dir... Clar, així se podria repetir. El València ara juga contra el Sueca. Val? Així, si no està Sueca, vull que me doni error. Val? Perquè el Sueca, pues, no estaria en els equips de primera divisió, no està així i tal. Vull que me doni error. Per a que me doni error, jo li hauré de dir clau aliena. Este, mira'm a veure que estigui així, igual que en este. Este, mira'm a veure que estigui així. Val? Així, el València este se va poder repetir perquè este no és clau. Forma part de la clau, però no és clau. Este es pot repetir, este també es podrà repetir. El que no es podrà repetir serà cada una de les parelles d'estes. Val? Per tant, només podrà jugar la València de Barça només una volta. S'imagina que existen els partits d'una competició. Per a una altra competició s'haurien d'esborrar tots aquests partits i tornar-los a fer altra volta. D'acord? Per tant, per a fer això, així estem dient, així havíem de dir que tenim dos claus alienes. Eixe equip de casa ha d'estar en equips en camp codi, este ha d'estar així, i també eixe equip de fora ha d'estar en la taula d'equips en el camp també codi. D'acord? Doncs pues ja ho tindríem. Val? És realment com una binària, però així i així tenim la mateixa taula d'equips. Val? Per tant, agarrem un codi d'equip, un altre codi d'equip, ens hem d'inventar un nom diferent, pues, doncs aquest nom que ens inventem, pues, que siga que tingui sentit, val? L'equip de casa i l'equip de fora. Si haver de donar igual, perquè, per exemple, és un mundial i tots juguen en un país, doncs igual dona a posar que el França a Alemanya que l'Alemanya a França. Només juguen una volta els dos i ja està. Val? Però sí que importa si juguen casa o fora, val? Si no és el mateix València-Barça que Barça-València, doncs sí que hem de dir d'alguna forma qui és el de casa i qui és el de fora. Va. Un altre. Vale, per tant, ja sabríem com passar les unàries de molts a molts. És a dir, tindríem una entitat per a l'A, una relació per a la de molts a molts, perquè sempre hi ha una taula nova, i així, en aquest cas, com és un cas teòric, pues, pues una sub-0 i una altra sub-0. Així li he dit una sub-0 prima. Val? Vull dir, la prima vull dir que a veure, pot posar una sub-2 o alguna cosa, però per fer referència que són realment dos codis d'estos. I l'atribut de la relació, les dues claus alienes, ja estaria. La relació d'un a molts, com seria? Una àrea. Pues anem a fer l'exercici este i anem veient-ho igual. Vale. En els empleats d'una empresa, de cada empresa veurem el codi i el nom i volem saber cada empleat de qui mana. Un empleat és cap de molts empleats i de cada parella de Pep és cap de Pepet des de tal data, cap Pep és cap de Pepeta des de tal data, etc. Va, anem a fer això. Tindríem els empleats per un costat i tindríem el codi més el nom. Eixe codi subratllat i el valor no nul del nom, perquè té la boleta. A continuació, no és una relació de molts a molts, però no anem a fer una taula nova. Simplement, a si aquest empleat li posarem un altre atribut. Clar, això guarda parelles de cap i subordinat. Per tant, a cada empleat
li posarem tots els subordinats que té cada empleat, o a cada empleat li posarem el cap, val? Només un. No té sentit, a cada empleat quantes columnetes de subordinats posa? No, com cada empleat només té un cap, doncs així li posarem un altre codi d'empleat, però clar, si jo poso així codi d'empleat, no sabem, o codi 2 o codi el que siga, no sabem si aquest codi d'empleat és el superior o és el subordinat o què. Per tant, en aquests casos, on sí que té importància que o és el cap o és el subordinat o el que siga, si posa codi d'empleat, subordinat, no, este no és el subordinat. Un empleat no té un subordinat i prou, té només un superior. Per tant, posaríem el superior o el cap o el que siga. Per tant, és a dir, el jefe, no? El cap. Posaríem així un codi d'empleat del cap. I si, per exemple, tenim així que l'empleat 1 és Pep, l'empleat 2 és Pepa i l'empleat 3 és Pepeta, si jo vull dir que el 3 mana de 1 i de 2, com ho faríem això? Pues si jo així poso el cap, si el 3 mana de 1 i mana de 2, qui és el cap de 1? El 3. Qui és el cap de 2? El 3. Qui és el cap del 3? Ningú. Val? Així, cada empleat té només un cap, però el cap 3 pot tindre dos o més subordinats. Val? El cap 3 té un subordinat, l'1, el cap 3 té un altre subordinat. Val? Bueno. Ara, eixe 3 d'ací ha d'existir ací. Jo podria dir-li, no, el cap de l'1 és el 55. No, el 55 no està ací, jo no podria dir-li això. Eixe cap ha d'estar ací. Per tant, haurem de dir-li clau aliena, eixe cap ha d'estar ací. Eixe cap ha d'estar en la taula d'empleats en el camp codi. Val? I, bueno, i així posàvem també, on posàvem, cada empleat té el seu cap i la seva data d'inici. Data d'inici vol dir la data des de quan eixe, este és cap d'este. Val? Ara, què passava si, per exemple, en este empleat 3, que era Pepeta, crec que era, si no té cap, si este no mana ningú, té sentit que jo tinga així una data, el 3 del 3 del 99, no té sentit, perquè si este ningú li mana, no té sentit una data d'inici des de la qual este mana d'este, perquè no té tal. Per tant, era la restricció eixa d'integritat, restricció d'integritat, i posaríem que si per a algun empleat no té cap, si és nul el cap, aleshores també ha de ser nul eixa data d'inici. I ja ho tindríem. Val? Val. Que és el que tenim així. Eixa relació unària d'una molts seria en la mateixa taula, així posaríem això. Val? Eixe A sub 0, que faria referència a este, i la R, la clau aliena, que la sub 0 també ha d'estar així, i si és nul este, nul l'altre. Val. Igual com hem posat així la restricció eixa d'integritat i tal, si ho volguem posar en una altra taula per a estalviar-nos això, pues, també ho tindríem. Val? No ho ha posat així, però bueno, si volguérem, en compte d'això, esta seria, diguem, una solució, solució amb RI, i ara sí posaríem una altra solució, si volem, solució sense RI, però amb altra taula. Així ens apanyàvem tot en una única taula d'empleats. Ara sí veurem l'altra solució. Seria els empleats, de cada empleat, a veure, posem així l'enunciat este, este. Els empleats seria simplement el codi i el nom, i ja està. Codi i nom. Això, subratllat, i el valor nul del nom. Valor nul del nom. Ara, en altra taula, posaríem els empleats que sí que tenen cap. Empleats amb cap.
pues posaríem el codi de l'empleat, codi, o em, dona, dona, l'empleat. De cada empleat posarem qui és el seu cap i la data d'inici des de quan és un respecte de l'altre. Eix empleat haurà d'estar en la taula d'empleats, eix cap haurà d'estar en la taula d'empleats, per tant, dos claus alienes. Clau aliena, eix empleat ha d'estar en la taula d'empleats en el camp codi i eix cap ha d'estar en la taula d'empleats en el camp codi. I ara sí, en principi diríem si este és nul, si un empleat no té cap, que tampoc tinga tal, però no, així estem posant els empleats que sí que tenen cap. Per assegurar-nos que tots els empleats que posem així sí que tenen cap, doncs ja haurem de dir el valor no nul, del cap. Per tant, tots els que posem així tindran cap. Val? Per exemple, així, en els empleats tenien el 1, que era Pep. A veure si l'hem posat aquí. El 2, que era Pepa. I el 3, que era Pepeta. El 3, que era Pepeta. I havíem dit que el 3 manava de 1 i de 2. Val? Pues així posem totes les dades aquestes de tots els empleats, però ara sí, només en aquesta taula posarem només els que tenen cap. És a dir, el 1 tenia cap, doncs pues sí, hi posarem. El 1 té cap i és el 3. I és pues, des de la data del 4 del 4 del 44. I l'empleat 2 té de cap també el 3, pues, que és de la data del 5 del 5 del 55. Val? I podria passar això? Dius que un empleat jo el posa així, que no té cap i sí que té darrere d'inici, que no deuria? Dius no, perquè en aquesta taula ens estan dient que el valor no nul, que el cap és valor no nul, no va deixar-nos posar així això en blanc. Per tant, no va poder passar això d'ací. Val? Molt bé. Pues ja seria, ja tindríem com fer el pas a taules això, que veiem ara la teoria i era el que ja teníem. Bueno, no, això ja ho havíem explicat, era simplement l'altra solució. Vale. Les de 1 a 1, pues va a ser les unàries de 1 a 1, seran les mateixes que aquestes, però simplement afegirem clau alternativa a aquest altre atribut que han posat. Vale? Vull ensenyar algun exemple així, este d'ací. En este anem a fer-lo i tindríem així són parelles d'alumnes i volem fer parelles doncs, perquè van a fer treballs en equip i volem guardar qui fa parella en qui i bueno, així podríem posar una nota, la nota que ha tret eixa parella o bé simplement doncs, una data d'inici des de la qual este fa parella en este altre. I diríem que la taula d'alumnes és igual a codi més nom i eixa seria la clau i el valor no nul del nom. A continuació, no farem una taula nova perquè no és de molts a molts i així, per tant, a cada alumne li posarem un altre codi d'un altre alumne. Val? Pues, codi 2, en aquest cas, com sí que no és ningú superior de l'altre, ningú mana ni res, val? Pues, codi 2 o alumne 2 o company, val? A cada alumne li tirem un company. Eixi altre company haurà d'existir en aquesta taula d'ací. Val? Bueno, un company i la data d'inici des de la qual eixe company és company d'este. Per exemple, si tots els alumnes que tenim, imaginem que tenim tres alumnes, l'alumne 1, l'alumne 2 i l'alumne 3, cada un que tingui el seu nom, val? Per a variar, este li diuen Pep, este li diuen Pepa i este li diuen Pepeta. Qui és el company de 1? Pues el company de 1 volem que siga el 2. Vale, així, només posant-li l'1 del 2, ja no caldria dir-li que el 2 és company de l'1. Vale? Així, com en aquests casos, diguem que si A fa parella amb B, B fa parella amb A, pues així no caldria ja posar-li. O bé, hi hauria que posar alguna restricció de que si al 2 també li anem a posar que fa parella amb 1, vale? Pues dir-li d'alguna forma que este té que ser el respectiu d'este. Ara veurem com solucionar això. Val? Però bueno, el que sí que hi ha que controlar és que el company que jo li pose a algú d'ací
ha de ser un d'estos companys. Jo no puc posar-li el company 22 perquè el company 22 no és un alumne. Este hauria d'estar així. Per tant, clau aliena d'este respecte d'este. I li diríem, clau aliena, el company ha d'estar també en la taula d'alumnes però en el camp codi. Tots els numerets que posem així hauran d'estar així també. Val? Bueno, i clau alternativa. Val? Per què clau alternativa? Pues perquè imaginem que si el company, així posem este, i company de Pepeta també posem el 2, val? Així tindrem que el 2 és company de l'1 i el 2 és company de 3, mentre que així està dient-nos que un alumne només té un company, un alumne només té un company. Per a fer això, sempre en relacions 1 a 1, recordeu, relacions 1 a 1 sempre clau alternativa. Per tant, així ja haurem de dir que este no se puga repetir, que no puc posar jo així dos dosos, dos tresos o dos el que siga. Per tant, per a fer això, li direm clau alternativa del company. Així no es podrà repetir i, per tant, un company només ho podrà ser d'un i prou. Val? Ara, així, per el que estàvem dient abans, si l'1 és company de 2, jo ara no vull posar que el 2 és company de l'1, val? Perquè estaria repetint la informació i faria por de que si s'hi posa l'1 el 2, ara el 2 fa parella en el 3 i ja ho hem liat. Val? Però hi ha un truquet que li direm això, diu restricció d'integritat, i dius, si per exemple fem l'1 el 2, després així tindríem el 2 en l'1 i bueno, lo que li diríem és que si l'1 fa parella en el 2, per a no posar este, li haurem de dir, per exemple, que el company, el codi, sempre ha de ser menor que el company. Per què? Pues jo, si jo poso així, si jo vull posar que l'1 i 2 són companys, vale? Dius, l'1 i 2 són companys. Dius, pues vale, vaig a posar així, 2 és company de l'1. Dius, no me deixaria perquè este no és menor que este. Vale? Ell no me deixa, ah, pues li posaré així, 1, 2. Vale? Ara sí, este és menor que este, vale? Pues jo en este truquet diguem-li que este siga menor que este, així no fa que la parella 1 i 2 no la posa dos voltes, 1 i 2 i 2, 1. Val? Clar, això no me lleva que jo així l'1 el faci en el 2 i en el 2 puga posar el 3 i tal, que no és el que voldria, perquè així en el 2 faria com parella en este i en este. Però bueno, en tot cas ja podríem posar això com una altra restricció d'integritat i ja diríem, pues, això, que cada parella, no sé, si... A veure com ho podríem posar... Si un codi d'estos ja apareix així, pues que no tinga company, no sé com dir-ho. Bueno, parelles coherents, ja. Que no, per exemple, el 1 amb 2 i 2 amb 3. Val? Per dir-ho d'alguna manera. Això amb l'SQL no anem a poder-ho controlar, això ja seria per programa. Val? Però bueno, no tenim més remei. Val. Bé, anem a veure ja les relacions ternàries. Sempre ens va eixir una taula nova. Quan veiem una relació ternària, sempre hi haurà una taula nova. Els atributs seran, com fins ara, les claus corresponents de les entitats que relacionen i els propis atributs de la relació. I la clau dependrà de si és de molts a molts a molts, d'un a molts, etc. Ara anirem veient-ho. Val. Independentment de si és de molts a molts a molts, etc., sempre tindrem això. Val? Tenim tres entitats i una relació, dona igual ara si és de molts a molts o el que siga. Sempre tindrem una entitat per l'A, una B, una per la C, i sempre tindrem una taula nova per a la relació. Els camps que tindrà serà la clau de A, la clau de B, la clau de C i els atributs de la relació. D'acord? Amb les tres claus alienes. Este ha d'estar així, eixe ha d'estar així i eixe ha d'estar així. Ara bé, les ternàries de molts a molts a molts, ara vindria la clau. Quina serà la clau? Les de molts a molts a molts sempre tindrem això, tot subratllat. Val? Els tres camps seran la clau d'esta relació. Val? Ara veurem l'exemple este que tenim amb aquest exercici.
tenim professors, grups i mòduls i ensenyar, val? De forma que, així tenim que és un professor i un grup, Pep, a primer de DAM, pot donar molts mòduls, moltes assignatures. En primer de DAM, aquesta assignatura la poden donar molts professors i un professor, Pep, primer de DAM, pot donar-ho a molts grups. Perdó, Pep, a programació, Pep programació pot donar-ho a molts grups, en primer de DAM i en primer de DAM semipresencial, per exemple. Val? Com seria el passataules de so? Agraríem, ho farem, a veure, així. Tindríem per un costat els professors, sí, professors, seria igual a eixes dos. A tenir més nom, més telèfon. Tenir més nom, més telèfon, la clau seria el DNI. A continuació, els mòduls, és a dir, les assignatures. Un codi i un nom. I els grups, codi i nom també. Val. Ara, per el simple fet de ser una ternària, tindrem una relació nova. Però li direm, per exemple, bueno, per exemple, no, ensenyar, val? O algun sinònim, però ensenyar. Quins camps tindrà ensenyar? Pues, quantes ratlletes diguem que té això? Una, dos, tres i quatre. L'ensenyar, diguem que Pep a este grup li ensenya este mòdul tantes hores a la setmana. Pues, haurem de posar així quatre coses. L'identificador del grup, del professor, que serà, és a dir, un DNI de professor, un codi de grup, un codi de mòdul i unes hores setmanals. Així podríem posar el DNI més un codi, més un altre codi, més unes hores. Eixe codi i eixe codi li haurem de dir diferent. Codi grup, codi mòdul. Però bé, jo sempre en compte de DNI, codi i codi, doncs jo dic ensenyar, ensenya un professor a un grup, a un mòdul i unes hores a la setmana. Val? Per tant, tot això fora. Val. I les tres claus alienes. El professor que posem així, així posarem ocurrències de professor grup tal, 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 el professor que posem haurà d'estar en professor, haurà de ser un professor vàlid. Lo mateix en el grup, bueno, així per posar-ho professor mòdul grup, professor mòdul grup, igual dona, val? Però anem a posar-ho així per aclarir-nos millor. Grup i mòdul, tal. Va, per tant, ara les claus alienes serien clau aliena, eixe professor ha d'estar en la taula de professors en el camp DNI, el mòdul haurà d'estar en la taula de mòduls en el camp codi i el grup ha d'estar en la taula de grups en el camp codi. D'acord? Va. I ara, per cert, de molts a molts a molts, quina seria la clau? La clau podria ser professor? No, perquè si la clau fora professor, anem a posar per cas això, jo no podria dir que el professor Pep, bé, si en compte de Pep és un DNI, val? Però per aclarir-nos, que el professor Pep dona base de dades a UDAM. I ara jo no podria dir que Pep dona base de dades a UDAM SP. Val? Així ens està dient que donat un professor Pep i el mòdul de base de dades, tenim molts grups. I per tant, jo així, Pep base de dades, jo voldria dir que dona a UDAM i a UDAM SP a molts grups. Però no puc posar-ho perquè el professor és clau. Val? Per tant, no puc repetir això. No pot ser eixe. En compte de professor, podria ser el mòdul, pues tampoc perquè el mateix, perquè si repeteix. Dius, podria ser el grup, de moment sí, anem a veure, però així ens diu que un grup i un mòdul, o per exemple, un grup i un professor pot donar molts mòduls. Val? Per exemple, UDAM Abdo pot donar programació i base de dades. Anem a veure si es pot posar això. El UDAM
Pep, un contenedor, Pep. Gran. Pep, programació. Udam. És a dir, Pep Udam pot donar base de dades i programació. En aquest cas no, perquè si posem el grup subratllat, doncs no podem, no se pot repetir així Udam i Udam. Val? Llavors, n'hi hauria que posar combinacions de atributs perquè siguin la clau. Val? Llavors, bueno, en compte del grup, anem a veure si posem este d'ací. Això voldria dir que si jo tinc, per exemple, aquestes dos, jo no podria tindre això, que un professor o un mòdul, molts grups, no puc tindre-ho perquè Pep base de dades no se pot repetir, la parella Pep base de dades no es pot repetir. Al no repetir-se, donat un professor i un mòdul, només tindria un grup. Total, no va poder ser ninguna de les combinacions possibles. Per tant, en el cas del molts a molts a molts, el que anem a fer serà subratllar els tres. Val? Els tres seran clau. I per tant, ara jo vaig a poder obtindre qualsevol combinació, val? Donat un professor i un mòdul, Pep base de dades, pot donar a molts grups. Donat un mòdul i un grup, podrien donar diversos professors. Pepa, base de dades, Udam. Val? Se pot repetir esta parella d'ací. B de Udam, base de dades Udam, donat un mòdul i un grup, la donen molts professors. I l'altre ens quedaria que donat un professor i un grup, que donat un professor i un grup puga donar molts mòduls. Donat un professor i un grup, Pep en Udam, pues puga donar diversos mòduls. Pep, donat Pep Udam, pot donar base de dades i programació. Donat un professor Pep i Udam, pot donar base de dades i programació. Per tant, tenim, i ara sí, no se repeteix, si tot això és la clau, el que volem és que no se repeteixi tot això. Que no puga posar jo altra volta, mal? Pep base de dades i Udam no tindria sentit. Per tant, no se repeteix això, però permet totes les combinacions de un... Este era el que no volíem. Totes les combinacions de professor-mòdul, mòdul-grup, etc. Estem permetent cadascuna d'aixes tres coses. Donat un d'este, molt d'este, un d'este, un d'este, molt d'este, un d'este, molt d'este. Bé, doncs quan tenim sempre una ternària, tot això sempre serà igual, les tres cosetes sempre serà igual, i sempre anem a tindre això, una taula nova, en aquests atributs, un de cada camp, i això, i els atributs de la relació, i les tres claus alienes. I depèn de si és de molts a molts a molts, doncs la clau seran les tres. D'acord? Va, ara veurem com seria d'una altra forma. Va, si tenim això, la clau en aquest cas serien les tres. Ara anem a veure un altre cas. Va, així ja no hi ha exemples d'estos, però bé, anem a fer-ho. Així ens diu l'exercici este, tal, tal, tal. Bé, anem a suposar-ho. Vale, anem a suposar que n'hi hagi ara un blanquet. Que en este d'ací, doncs que donat un grup i un mòdul, només n'hi hagi un professor, que diguem que seria el cas que tenim en l'institut. No sé si hi haurà algun cas que no, però, per exemple, a Udam, en Udam, el mòdul de programació només el dona un professor. És a dir, podrem impedir eixe molts. Anem a imaginar així que n'hi hagi un 1. Anem a dibuixar-ho i posaríem professors, això està al revés. Va,
No, estava bé. Bueno. Així tindríem els professors això crec que no està ben quadrat ahí. Els grups i bastinem els mòduls val? Amb els corresponents atributs, etc. I ara sí esta ensenyar ja ho posaré més grandet. I ahí tenim eixe ensenyar amb este d'ací i este d'ací. Com seria el passataules d'això? Pues el que teníem ací, de moment, seria tal qual, però eixa clau no tindria per què ser eixa. Val? Independentment de com estigui pintat, tot això seria tal qual. Ara, la clau d'eixa. Si suposàrem que la clau fora les tres, com teníem abans, val? I tenim això, jo no vull que passe que donat un grup i un mòdul tinga molts professors. Entonces, anem a veure. Donat un grup i un mòdul, per exemple, este d'ací, així tenim que donat el grup UDAM, el mòdul base de dades el dona Pep i Pepa. Jo no vull que passi això. Per tant, quina hauria de ser la clau? Pues esta d'ací fora. De forma que si la clau és només aquestes dos, no van a poder-se repetir dos files que tinguen base de dades i un DAM. Per tant, base de dades i un DAM, no vull que repetisca, eixa va ser la clau. Una d'aquestes dos, val? Si primer hem posat aquesta, aquesta no ens la hauria de deixar posar, que és el que volíem. Donat un mòdul i un grup, només tinc un professor. Val? Per tant, la clau va ser eixa. Val? I ara podríem pensar, què han fet? Quina han posat la clau? Les que estan en negre? No. Els que estan enfront del blanc, que en aquest cas sí que coincideix, val? La clau són els que estan en negre, que són els que estan enfront del blanc. Però no tindria per què. Val? Perquè si este també estigués blanc, la clau no seria eixe. Val? Bueno, per tant, sempre seran els d'enfront del blanc. Ara ho veurem més clar quan posem un altre exemple on també hi ha un blanc d'eixos. Per tant, la solució és eixa. Sempre que hi ha un blanc, la clau seran els dos d'enfront. D'acord? L'altre sí que es permetria. En aquestes claus que n'hi ha ací, podem permetre que un professor o un mòdul li doni diversos grups. Pues anem a veure-ho. El professor Pep, el mòdul de base de dades, el professor Pep, el mòdul de base de dades el pot donar a diversos grups, a UDAM-SP, per exemple. Diu, sí, així el que es repeteix és aquestes dos, però aquestes dos no són clau. Val? No n'hi ha una clau d'aquestes dos. Així es repeteix el mòdul BD, no passa res, perquè el mòdul no és la clau, forma part de la clau, però no és la clau. Val? I aquesta d'ací pues, també s'hauria de poder permetre que un professor Pep a un grup dona diversos mòduls, que un professor Pep a UDAM-SP dona diversos mòduls. Per exemple, tenim que Pep al mòdul UDAM-SP dona base de dades i programació. Val? Sí que podem fer-ho, perquè esta i esta, que són els que repeteixen, val? Pep UDAM-SP, no són clau, per tant sí que ho podem fer. Per tant, l'únic que no podem fer és que ha donat un grup i un mòdul, només un professor, val? Que era el que volíem. D'acord? Vinga. Pues, així estem veient que si volem un que estigui blanc, els dos d'enfront seran la clau. Imaginem que en compte d'este, ara fora
este d'ací, que este està greixina, i que el blanc fora, per exemple, que un professor, un mòdul, només el dona, o que un professor, un grup, només li dona un mòdul. No seria el cas normal, perquè jo dono programació i base de dades al mateix mòdul, val? El professor Abdó a un grup li dona molts mòduls, però anem a posar per cas que s'hagin dit que no, que a partir d'ara, pues, que un professor a un grup només li podrà donar un mòdul. Va. Quina seria la clau? Havíem dit que seria els dos d'enfront. Val? La clau seria professor més grup. Pues anem a professor i grup, professor i grup. Val? No és que serien dos claus, val? És que la clau és composta. El que passa és que estan separades, anem a posar-ho juntet, perquè no parega que hi hagi dos claus. Professor més grup més el mòdul. Tot això ho llevaríem. I ara la clau serien aquestes dos. Val? Anem a veure si, si es compliria tot això. Val? Va, tindríem el professor, anem a posar-li el Pep també. Pep, al grup UDAM li puc donar base de dades i no m'hauria de deixar que Pep UDAM també tinguera programació, perquè m'indica un professor un grup només un mòdul. Pues provem Pep a UDAM i dona també programació. Ens deixaria? No, perquè la clau és esta i, per tant, no se pot repetir la combinació de Pep-UDAM. Per tant, sempre que hi ha algo subratllat i algo no subratllat, vol dir que donat una cosa de subratllar, només tinc una no subratllar. Donat un professor més grup, donat un professor en grup, només tinc un mòdul. Val? Per tant, esta no ens deixaria, que era el que volíem. Val? Eixa no ens deixaria posar-ho. Bueno. I les altres ens deixaria, donat un grup i un mòdul, podria tindre molts professors. Doncs donat Pep a base de dades, no, perdó, un grup i un mòdul, UDAM, base de dades, és a dir, UDAM, base de dades, ho pot donar Pep i Pepa? Sí, val? Si se repeteix UDAM-BD, UDAM-BD, com no és clau, sí que es pot repetir. I, per tant, a un grup, un mòdul, poden donar-ho molts professors. I de l'altra manera, doncs, també, donat un professor i un mòdul, molts grups. Donat un professor i un mòdul, Pep a base de dades, ja puc dir que Pep en base de dades i ho dona a molts grups, a UDAM i també a UDAM-SP. Dona tu el professor Pep a base de dades, posem així més separat, Pep a base de dades dona a molts grups. Val? Com no és clau la combinació d'eixe i eixe, doncs ja ho tenim solventat. D'acord? Ara bé, què passaria si tinguérem més d'una d'això? Imaginem que tenim este en blanc i també tenim este en blanc. Val? Això, recordem, que és el que volia dir, que donat un grup i un mòdul només tinc un professor i que donat un professor i un grup només tinc un mòdul. Si conforme penseu, diem, ei, doncs la clau és el que està en negre. Diu, vale, anem a provar ara a posar el que està en negre. És a dir, el grup seria només la clau. Val? No va a ser aixina, val? Però suposem que fora aixina. Diu, ens deixaria posar que un professor i un mòdul molts grups? Anem a provar. El professor Pep i el mòdul base de dades. Ho puc donar a diversos grups? Pues Pep a base de dades seria a UDAM i Pep també a base de dades, un professor i un mòdul, amb molts grups, a UDAM-SP.
no ens deixaria per, perdó, un professor i un mòdul, molts grups, vale. Sí, no, este sí que ens deixa, val? Un professor i un mòdul, mòdul, no és clau, sí que ens deixa això. Però, per exemple, este. Bueno, jo podria dir, per exemple, clar, Pepa Udam dona programació. Vale, no m'eixi l'exemple. Això el que ens diu és que un grup, un mòdul, només un professor, val? Però no ens diu res de que donat un grup tinga només un professor. Això ens diu que donat un grup en un mòdul, un professor, però un grup podria tindre molts professors, val? I per tant, així, el grup UDAM només podria tindre un professor i només podria tindre un mòdul, val? Si jo estic així i vull posar que este grup, pues el grup UDAM, vale, base de dades li ho dona Pep, però jo vull posar ara pues, que a UDAM programació pues, li ho dona Pepa. Vale? Ja no podria posar-ho, perquè el grup, si no se pot repetir, jo només podria posar que un grup només té un professor i només té un mòdul, i no és això. Vale? Per tant, la clau sempre serà els d'enfront d'un blanc. Val. Per tant, anem a resoldre aquest cas d'ací. N'hi han dos blancs. Quins seran els d'enfront? Clar, si aquest és blanc, una clau podria ser la combinació de grup més mòdul. I si ací n'hi ha un blanc, una altra clau podria ser la combinació de professor més grup. És a dir, tenim dos possibles claus candidates. Val? Com tenim aquest blanquet d'ací, pues, la clau podrien ser estos dos. ¿Vale? Una possible clau seria el format per grup més mòdul. ¿Vale? I si contenim també este altre blanc, la combinació dels dos d'enfront, pues, també podria ser una altra clau. Seria un professor més grup. Professor més grup. Per tant, tenim dos claus candidates. Pues, què farem? Pues, una que siga la clau principal i l'altra la clau alternativa. La que més ràbia mos dona, pues, està la principal i està l'alternativa. Per tant, ho farem d'esta forma. Vindríem així i li diríem pues, que la clau principal siga el grup més el mòdul. Val. Pues, que la clau principal siga el grup més el mòdul. Tot subratllat. I que la clau alternativa, és a dir, una altra clau, una altra cosa que no es pot repetir, seria la formada per professor més grup. Per professor més grup. Val? Posarem entre parèntesi perquè s'entenga millor que no són dos claus, és una clau composta. Igual com això també és una clau composta. Val? Així estem dient que no se pot repetir això i no se pot repetir això i això. Sí que se podrà repetir professor i mòdul. Anem a veure si funciona. Que se pugui repetir, donat un professor i un mòdul, molts grups. Vale, pues, anem a veure. Donat un professor, el professor Pep, en el mòdul base de dades, jo ho puc impartir a molts grups. Anem a veure-ho. Pep a base de dades, el grup UDAM i Pep a base de dades, el UDAM SP. Val? L'únic que, lo que no es pot repetir és grup més mòdul, que no estic repetint-ho així, UDAM BD no és UDAM SP BD. I l'altra cosa que no es pot repetir és el professor més grup. Professor UDAM i Pep UDAM SP, vale? De moment ho complix. Complix que no se repetisca això, complix que no es repetisca això.
Per tant, jo estic permetent, he donat un professor i un mòdul molts grups. Que un professor i un mòdul, PEP, BD, tinguen molts grups. Val? Anem a veure ara si es compleix esta, és a dir, que un grup o un mòdul no puga tindre molts professors. Per exemple, el professor PEP al mòdul base... perdó. Estem dient esta. Que un professor, un mòdul... perdó. Que un grup, un mòdul, no puga tindre molts professors. Que un grup i un mòdul, UDAM SP, anem a veure si també pot tindre a PEPA, PEPA, UDAM SP. Perdó, UDAM BD. Vale? Un grup i un mòdul pot tindre molts professors. UDAM BD pot tindre PEP i PEPA? No, perquè este és clau i, per tant, no es pot repetir. Per tant, ja ens deixa complir este. I este d'ací, donat un professor i un grup, jo vaig a poder tindre molts mòduls, no voldria, val? Ha de ser només un. Donat un professor i un grup, el professor PEP a UDAM pot donar molts mòduls. PEP a UDAM pot donar base de dades i programació. Segons la clau està sí, però la clau alternativa em diu no se pot repetir professor més grup, no es pot repetir professor més grup. I així estic repetint-ho. Per tant, esta no me va deixar posar-la, que és el que jo vull. Que he donat un professor i un grup, només tinc un mòdul. Donat un professor i un grup, perdó, un professor i un grup, només un mòdul. Val? Bueno, i si ara tinguérem també esta en blanc? Val? I si ara tinguérem també així? Què passaria? Doncs, pues, a més de les claus que tenim ja, pues, ens iria la clau. Quina seria també la clau? Doncs pues, el d'enfront del blanc és professor més mòdul. Doncs pues, una altra possible clau seria professor més mòdul, els dos d'enfront del blanc. Val? Vale, per tant, si havíem dit que esta era la principal, doncs pues ara tindrem dues alternatives. I ara vindrem així i direm clau alternativa esta i una altra clau alternativa pues seria la formada per, havíem dit que era professor més mòdul. Professor més mòdul. Val? Entonces, ara he donat un professor i un mòdul, PEP, base de dades, només pot donar-ho a UDAM. Vale? PEP, base de dades, només ho pot donar a UDAM. Anem a provar. I diríem PEP, he donat un professor i un mòdul, ho poden donar molts grups. Jo podria posar així UDAM SP. Vam posar així més claret. No, perquè així estem repetint la combinació de PEP BD de professor mòdul i així ens diu que no s'ha de poder repetir professor i mòdul. D'acord? Bueno. Per tant, sempre serà així, com ja estem veient. Això, és a dir, tornem a repetir. Bueno, vegem així el que mos deia al principi de les relacions ternàries. Diu, sempre hi haurà una taula nova. Els atributs seran les claus de les corresponents entitats, vale, això és tres, i els atributs propis de la relació, per la quantitat d'hores a la setmana o que sigui. La clau, si és de molts a molts a molts, la clau estarà formada per les claus de les respectives taules, per les tres. Val? Totes les tres seran la clau. Si no, és a dir, si hi ha algun blanc, val? Si hi ha algun 1, si hi ha algun blanc, la clau sempre estarà formada per les dos, per les claus de dos de les tres taules. N'hi haurà tantes connectivitats, tantes claus com connectivitats a 1, tantes possibles claus candidates com triangulets en blanc. I quines seran aquestes claus? En la respectiva, la parella dels altres dos que no estaven en blanc. Val? No els negres, sinó els d'enfront del blanc. Val? Una d'aquestes claus candidates serà la primària i si n'hi hagueren més, seran les alternatives. Val? I ara és el que anem a veure pas a pas, si ja ho hem estat veient. Si tots són negres, la clau seran els tres. Si n'hi haguera un blanc, la clau seran els dos d'enfront. La clau seran, en aquest cas, A0, B0.
A ser o que ser. Ah, perdó, me faltava dir que l'altre camp que no es queda en la clau va a ser valor no nul, obligatòriament. Val? I ara veurem el perquè en un exemple. Sempre el que no es queda en la clau. En este cas, si n'hi hagueren dos blancs, doncs n'hi hauran dos possibles claus. El d'enfront d'este, a 0, B0, val? Una possible clau, i el d'enfront d'este, que seria a 0, C0, val? Clau alternativa, a 0, C0. El que no hem posat en la clau, l'hem de posar com a valor no nul. Val? Diu, una altra forma seria, en compte de tindre això d'ací, pues que en compte d'agarrar la clau principal a 0, B0, pues que siga a 0, C0, i per tant, este tercer és el valor no nul, i l'altra parella, la clau alternativa. La relació ternària on hi ha tres blancs, pues, n'hi haurà una clau principal, n'hi hauran tres possibles claus. El d'enfront d'este, el d'enfront d'este i el d'enfront d'este. Tres possibles claus. Una d'elles serà la clau principal, val? I el que no subratllem serà valor no nul, i les altres dos claus alternatives. D'acord? Bé, aquesta seria una solució, però n'hi haurien altres solucions, pues, posant com a clau principal una d'aquestes dos, etc. Vale? I el per què de què ha de ser no nul l'altre, sí, si així posarem, per exemple, este... A veure quin teníem, això que teníem per així... Bé, este. Si així tenim... Mòduls. Si tinguérem, per exemple, esta, així la clau, així, bueno, la relació està ensenyar, i amb què ensenyar, seria pues, un grup, un mòdul, grup, mòdul i professor. Val? Les tres claus alienes, això té que estar en un, l'altre en l'altre, i després la clau, el d'enfront del blanc. Grup més mòdul, grup més mòdul. Si no posem que este, que és valor no nul, jo podria trobar-me coses com que, per exemple, en UDAM dona el mòdul base de dades i no posa així el professor. Val? Això no és una ternària. La ternària sempre són trios d'ocurrències, val? No parelles d'ocurrències. Per tant, este no pot ser nul perquè forma part de la clau. Este no pot ser nul perquè forma part de la clau. I este també li hem de dir, este tampoc pot ser nul. Val? Realment, el que li hauríem de dir és que en qualsevol ocurrència no pot ser nul ni el grup, ni el mòdul, ni el professor. Vale? Ni el professor. Caram. Per el ser de ser una ternària, eixe ha d'estar... Ha de ser no nul, no nul i no nul. Però com estos dos, ja com li hem dit que són claus, no poden ser nuls, pues li hem de dir que l'altre tampoc pot ser nul. És a dir, el professor no pot ser nul. Per tant, quan en la clau primària, el que posem així, li hem de dir, este té que ser algú. Algú té que donar això. Si no, no seria una ternària. Seria una relació entre dos, entre grup i mòdul, val? I potser, vale? En compte d'això, pues, tindríem, ja ho veurem, val? Com fer això. Així no tindríem això i després pues, alguna, ja veurem en les agregacions com se faria i tal. Però la ternària ens està dient que sempre anem a tindre trios d'ocurrències i per tant això no ho podem deixar en blanc. Per tant, valor no nul, professor. D'acord? Molt bé. Val, doncs fins així hem acabat ja el que sigui les relacions ternàries. Després, per la pròxima sessió, veurem els atributs multivalents. Vinga, adéu.